Doncs en aquest cas, l'Ajuntament de Rubí ens trasllada tota una sèrie de qüestions relacionades amb aquestes anomenades ordres de continuïtat i amb la qüestió, diguem, o la comparativa d'aquestes ordres de continuïtat amb la pròrroga excepcional que, com a novetat, preveu l'article 29.4 de la llei. En primer lloc, planteja si els contractes de concessió de serveis que regeixen per les lleis anteriors a la llei vigent es podria acordar una ordre de continuïtat. En segon lloc, es planteja si, en el cas que fos que sí, si s'acorda una ordre de continuïtat per un període determinat, si després s'interposa un recurs especial que retarda la disposició del següent contracte, si és possible, seria possible acordar una segona ordre de continuïtat. En tercer lloc, es planteja si els contractes de concessions, ara ja els que regeixen per la llei de contractes, a més de la pròrroga forçosa al 29.4, també es poden acordar aquestes ordres de continuïtat. També s'assenyala... aquesta pregunta... Perdoneu, aquesta pregunta veig que és la mateixa, està repetida, el tema del recurs. I per últim, es planteja la qüestió de quins serien els efectes que tindria l'adopció d'aquesta ordre de continuïtat. Si el contracte es continuaria prestant d'acord amb les condicions que establia el propi contracte, durant quant de temps es pot aprovar, en quin concepte es pagaria l'adjudicatari i si aquest pagament tindria consideració d'indemnització o bé si es pagaria com a factura, diguem, pròpia del contracte. Per tant, en definitiva, el que es planteja en aquest informe és la possibilitat d'ordenar la continuació de la prestació dels serveis, tant en cas de contractes de concessions prèvies a la llei de contractes com en cas de concessions posteriors i també es qüestiona o es planteja quins efectes tindria l'adopció d'aquestes ordres i, d'una altra banda, es planteja aquesta possibilitat de que convisquin les ordres de continuïtat o que es donin alhora ordres de continuïtat amb aquestes pròrrogues excepcionals de la llei de contractes. En primer lloc, en la primera consideració es constata que la llei de contractes preveu expressament ara que en cas d'extinció d'un contracte de concessió per compliment, el contractista o la concessionària ha de seguir prestant el servei fins que es formalitzi el nou contracte. Per tant, com deia, com a novetat respecte de les lleis anteriors, s'estableix expressament aquesta obligació a l'empresa concessionària. També ho preveu així la normativa local. A Catalunya, específicament el ROAS, ho preveu ja des de l'any 95, ho preveu d'aquesta manera literalment. Aquesta obligació, es diu en l'informe, respon a la finalitat de garantir la prestació del servei de forma continuada més enllà del termini previst en el contracte i fins que es formalitzi o se'n disposi del nou contracte. I aquesta garantia, diguem, de continuïtat és deguda a l'interès públic que, en el fons, subjeuen les prestacions que tradicionalment constitueixen l'objecte d'aquests contractes de concessió. Per tant, tractant-se de serveis que necessàriament han de tenir aquesta continuïtat, doncs es contraposa a aquest interès general al principi d'inalterabilitat dels contractes. Abans de l'entrada en vigor de la llei, també s'havia determinat, que ho diu expressament ara, també s'havia determinat la possibilitat d'ordenar a l'administració aquesta prolongació del servei objecte de concessió un cop extingida i es preveia, o s'establia, es determinava perquè el reglament de serveis de les corporacions locals del 1955, contenia una previsió relativa a l'obligació de prestar el servei amb la continuïtat deguda, etc. I diverses juntes consultives de contractació havien considerat que d'aquesta obligació se'n desprenia aquesta possibilitat d'adoptar les ordres de continuïtat. Per tant, es respon a la pregunta relativa a la possibilitat d'adoptar ordres de continuïtat tant en base a la normativa anterior a la llei vigent com d'acord amb la llei de contractes que ara ho estableix expressament
indicant que efectivament sí que és possible. Com deia, a Catalunya no hi ha cap dubte perquè el Reglament d'Obres, Activitats i Serveis ho preveu expressament també des de l'any 95 i responent a les qüestions relatives a la durada d'aquestes ordres de concessió que s'analitzen en aquesta consideració jurídica, es concreta que les ordres de continuïtat s'han d'adoptar durant tot el període en què no es disposi de la nova concessió, de manera que no sembla adient un supòsit de fet, com es planteja en la consulta, relatiu a que s'adopti una primera ordre de continuïtat per un temps determinat i posteriorment se n'hagi d'adoptar un altre perquè hi ha un altre aconteixement que impedeix tenir el contracte a temps, el segon contracte a temps. I aleshores el que s'indica en l'informe que el més convenient és fixar la durada de les ordres de continuïtat tal com les estableix la llei en funció de tot el període que sigui necessari fins que es disposi del nou contracte. Un cop respostes a aquestes primeres preguntes relatives a la possibilitat de si es poden adoptar aquestes ordres de continuïtat i durant quant de temps i les qüestions relatives a la durada, s'analitza la segona qüestió relativa al joc de les pròrrogues excepcionals de l'article 29.4 i les ordres de continuïtat del 288 de la llei. Així, en l'informe es constata que si bé tenen la mateixa finalitat, que en definitiva és garantir la continuïtat d'una prestació que per motius d'interès públic no es pot interrompre, l'àmbit d'aplicació d'aquests dos mecanismes previstos a la llei són diferents. Les ordres de continuïtat, com he dit, estan expressament previstes en el cas de contractes de concessió de serveis i, en canvi, la pròrroga excepcional està establerta en l'article 29 de la llei amb caràcter general per als contractes de tracte successiu, tenint en compte que són aquests contractes en els quals té sentit establir pròrrogues perquè els contractes de resultat el que es produiria en tot cas seria una ampliació del termini d'execució però no una pròrroga com a tal. Aleshores, les ordres de continuïtat, com he dit, perquè s'assenyala la consideració jurídica anterior, tenen com a requisits únicament que s'hagi finalitzat un contracte, una concessió i que no se'n disposi de la següent, amb independència del motiu pel qual no es disposa d'aquest nou contracte i també amb independència del moment en què es va publicar l'anunci d'aquest nou contracte i el temps que pot durar aquestes hores de continuïtat, com he dit, és tot el necessari per cobrir aquest període entre els dos contractes. En canvi, les pròrrogues excepcionals de l'article 29, el supòsit de fet que habilita és també l'extinció d'un contracte sense que estigui formalitzat el nou contracte, però aquesta no disposició del nou contracte ha de ser deguda a esdeveniments que siguin imprevisibles per a l'òrgan de contractació i que s'hagin produït en el procediment d'adjudicació posterior. Aquest procediment d'adjudicació posterior, el seu anunci, a més, s'ha d'haver publicat amb una antelació de 3 mesos respecte d'aquesta necessitat de prorrogar el contracte vigent i, a més, la durada d'aquestes pròrrogues excepcionals no pot accedir en cap cas als 9 mesos. Per tant, a la vista d'aquestes dues figures, d'aquests dos mecanismes, es respon a la consulta plantejada per l'Ajuntament en el sentit d'entendre que no sembla procedent i necessària l'aplicació d'aquesta pròrroga excepcional als contractes de concessió en la mesura que ja tenen aquesta altra figura específica que a més els hi permet ordenar a l'empresa contractista la continuïtat fins que es formalitzi el nou contracte sense cap limitació temporal i també amb independència, com he dit, de les causes que han motivat la no disposició de contracte posterior. I en segon lloc, la segona part de l'informe analitza quins són els efectes de l'adopció d'aquestes ordres de continuïtat. Es parteix de la certesa de que la llei no determina expressament quins han de ser aquests efectes ni les conseqüències de l'adopció d'aquestes ordres, en definitiva de quines són les condicions en què s'ha de continuar prestant aquest servei i per quin concepte també es paga a la concessionària durant aquest període. Sí que s'assenyala que en els casos relativament similars en què es preveu a la llei que quan es resol un contracte l'empresa contractista queda obligada a adoptar mesures necessàries indispensables per evitar un greu trastorn, entre d'altres, al servei públic
i fins que no es formalitzi el nou contracte, la llei, en aquests casos de resolució, sí que preveu expressament que s'han de prendre com a referència en aquest període els preus que van servir de base per a la subscripció del contracte. En el cas, com dic, de resolució del contracte. En aquests casos de base de continuïtat no s'estableix, però es considera en tot cas que també sembla procedent entendre partir del marc dels drets, les obligacions i les responsabilitats previstes en el contracte, si bé, en aquest cas, modulant-los i fins i tot renegociant-los si és necessari, tenint en compte les circumstàncies concretes que concorren en el moment d'adoptar aquesta ordre, per tant, adaptant-les a la realitat del moment en què s'adopten, com seria, per exemple, en el cas d'ara, doncs, l'adequació o adaptació als nous preus de mercat. A més, també es considera en l'informe que, atès que la relació contractual ja no és vigent i que l'ordre de continuïtat no constitueix com a tal una pròrroga del contracte, per tant, limitada a la invariabilitat de les pròrrogues, sembla que en cap cas la concessionària hagi de suportar un eventual empitjorament de les condicions en les quals havia estat prestant el servei en ocasió d'aquesta ordre. Per tant, en definitiva, es respon que durant aquest període de vigència de l'ordre de continuïtat, l'òrgan de contractació ha d'abonar al contractista totes les despeses en què aquest incorri per realitzar la prestació extracontractual, prenent com a marc de referència aquestes condicions establertes en el contracte, però, com he dit, sense estar vinculat a la seva invariabilitat i, per tant, podent-les adaptar. A més, s'assenyala, es considera també que el pagament que correspongui a l'empresa concessionària durant aquest període, en el que l'òrgan de contractació compensa totes les despeses, no ho serà, no rebrà aquesta compensació en concepte d'indemnització, sinó que ho rebrà en concepte de pagament per serveis prestats. I a la vista d'aquestes consideracions es conclou també en el sentit que ha assenyalat, que és possible acordar les ordres de continuïtat tant en contractes sotmesos a la llei com en contractes sotmesos a la normativa anterior, que l'ordre de continuïtat pot adoptar-se durant tot el període en què no es disposa de nou contracte i que les ordres de continuïtat i les pròrrogues excepcionals, si bé tenen la mateixa finalitat, són mecanismes diferents i, per tant, en les concessions, disposant d'aquest mecanisme específic que es preveu a la llei, no sembla procedent en recórrer aquest altre, de les pròrrogues excepcionals. I, per últim, que el pagament a la concessionària com a contrapartida pel servei prestat ha de compensar adequadament totes les despeses en el marc d'aquestes condicions que establien el contracte extingit. I fins aquí la segona exposició.